d'aprofitar el confinament per fer tot allò que tinc pendent. L'oportunitat s'ha presentat de poder fer els somnis realitat. No puc suportar el confinament, mare meva, quin avorriment. La calamitat s'ha presentat, per favor que acabi ben aviat. M'estic posant més fort que l'actor que fa de Thor. Soc tot un campió, però no he sortit del menjador. M'estic posant més gras que tenint un embaràs. No són les 9 passades, he esmorzat ja 5 vegades. Llegeixo i dibuixo i faig tours pels museus. De tant fotre amb xussos no em puc veure els peus. Medito i faig ioga. Voldria una soga. I així passa el temps, lentament, dels dies de confinament. Tanta paciència al fer videoconferències amb gent que estic veient, molt més que abans. 3 cops al dia, llançar les escombraries, això en aquest moment és trepidant. Els dies són més vells, puc sentir el cant dels ocells. Respira la ciutat, Barcelona és Montserrat. I quan m'avorreixo em miro al carrer i m'excito si veig gent. Porro! Coses del confinament i en moltes ocasions faig concerts des dels balcons. Jo sóc molt motivat, però està tot desafinat. Tot Netflix ja m'he vist, ja no sé què fer-hi al pis. M'estic fotent molt nerviós, tant de bo tingués un gos. M'estic estressant tant llegir tant dibuix. M'estic plantejant passejar el meu peluix. Si faig poesia, Això no caldria. I així entre inquietuds i laments transcorre el confinament. De mascareta no en tinc però jo me l'he feta. Fa llàstima però és que no hi ha mitjans. Sento molta ànsia guardant sempre la distància. Em vull tornar a rentar 1000 cops les mans. I quan es fan les 8 aplaudeixo i foto crits. Ho faig pels sanitaris i per fer-me el solidari. I sé cuinar tant que jo ja em veig rebent una estrella Michelin, coses del confinament. Ja en tinc prou de tant confinament, molt per fer i l'angoixa va en augment. A la merda l'oportunitat, tanta oferta a mi m'ha atabalat. Ja en tinc prou de tant confinament, grups de WhatsApp aneu a prendre bé. Sé que no són dies gens senzills, però pitjor és estar tancat amb fills. Sempre en pijama, la vida s'està en un drama. Em puc vestir, ja ho sé, però se'm fa estrany. La cabellera creix de qualsevol manera. Quan pugui anar al barber, beuré xampany. Els traumes del passat eren guerres com a poc, i en canvi ens ha tocat telemanta i videojocs. Quan passi el temps, jo als meus nets els diré: vaig passar-ho malament, no sortir va ser un turment.